dia. Bon dia. Què hi diu? Ho veig malament, però el problema no és com ho veig jo. El problema és que això ho prohibeix expressament la Constitució, que prohibeix la discriminació per l'article 14 i específicament les lleis civils vigents que permeten el matrimoni entre persones del mateix sexe, l'adopció i, evidentment, la custòdia. És a dir, mai de la vida s'ha retirat a una persona, excepte en el franquisme, excepte quan hi havia la llei de vagos i maleantes, aquestes coses, mai s'ha retirat a una persona la custòdia dels seus propis fills pel fet de la seva orientació sexual. Això és contrari a la Constitució i contrari a tota la legalitat. La Comissió Disciplinària del Consell ha expedientat aquest jutge de Múrcia. Tot i així, el ciutadà el pot sorprendre que l'expedient és més per les expressions del seu auto, que qualifica d'extravagants, irrespectuoses, innecessàries i improcedents. De fet, ell fa una equivalència entre una relació, en aquest cas lèsbica, amb la que es podia mantenir amb un pederasta, amb un toxicòman, amb una prostituta. És a dir, l'expedient va en la línia de que les paraules no són les adequades, però no entra en el fons de la qüestió. No entra en el fons de que se li ha retirat la custòdia a una mare. Sí, a veure, això és una mica complicat. A veure, si ens entenem, intentaré ser el més clar possible. Sí. Per una banda, no hem d'oblidar que n'hi ha la independència judicial, i que per tant els jutges són independents i també han de ser responsables, la qual cosa vol dir que no s'hi pot sancionar un jutge pel contingut de la seva resolució, excepte que sigui manifestament contrària a la llei i a la Constitució. Però vostè m'acaba de dir que sí que ho és. És la meva opinió, ara com ara. De tota manera, no s'ha d'oblidar també la composició que té el Consell del Poder Judicial i la composició de la Comissió Disciplinària. Això vol dir que com que la majoria absoluta que hi ha del Partit Popular no la té en la Comissió Disciplinària, ni els vocals del Partit Popular poden sancionar sense comptar amb els altres, però tampoc els altres poden sancionar sense que ells estiguin d'acord, perquè ho poden després revocar en el plenari. Per tant, això és una solució de compromís. Ara veurem si nomenarà un l'instructor farà la proposta, si rebrà les al·legacions del jutge i a la vista d'això, quina decisió es pren. Jo ja avanço que no excloc en absolut, esperant, evidentment, les al·legacions del jutge, que és el més important, i la proposta de l'instructor, no excloc que la sanció sigui la màxima. És a dir, l'expulsió de la carrera judicial i el trasllat al fiscal per si és constitutiu de delicte aquesta mena de resolucions i les expressions que les acompanyen. I què el fa no excloure aquesta possibilitat, senyor Tena? Perquè és un senyor que és un jutge que acumula unes quantes queixes, el Consell General del Poder Judicial crec que té fins a 19 queixes relacionades amb altres actuacions polèmiques d'aquest jutge, des de detenir a dues noies que feien topless a una platja fa molts anys, fins ara més recentment posar traves, impedir que una parella també homosexual pogués adoptar una criatura, quan això està permès per la llei, des de fa poquet, però està permès. Sí, que jo conegui, ara com ara solament tenia d'aquestes dues denúncies. Totes les altres són molt més antigues i no sé què va passar, concretament la que diu del topless és de fa 21 anys o per ahí. Ara com ara estan vigents aquestes dues denúncies. Clar, no oblidem també això, que estan començant i per tant no ho excloc perquè la primera qüestió que s'ha de fer és donar dret a la defensa i que el propi jutge alegui el que considera oportú en defensa de la seva posició. Sense haver vist i rebre les seves al·legacions, jo no em puc pronunciar, si bé ja avanço que no excloc que això pugui tenir la sanció màxima, inclosa el fet que sigui constitutiu de delicte pel que suposa un acte de prevaricació, si és el cas, o d'atac a la Constitució, o de, en aquest cas, discriminació per raó de gènere o orientació sexual, que està prohibida per la nostra legislació. Jo l'hi dic perquè, clar, el ciutadà, quan se'ns demana confiem en la justícia, tenim totes les garanties, aquest jutge de Múrcia fins i tot ha arribat a dir de la seva pròpia veu que a ell li és difícil oblidar-se, per exemple, de les seves conviccions religioses quan fa la seva feina. Tots som persones i tots som el que som, fins i tot quan fem la nostra feina, però, esclar, d'un jutge el ciutadà espera una miqueta més, segurament, no? El ciutadà té dret a exigir molt més, i això no és el jutge que preveu un sistema democràtic i constitucional. Un jutge, quan jutja, si els ciutadans li han donat un poder tan exorbitant com és decidir sobre el patrimoni, sobre la vida, sobre un fet tan important com tenir o no tenir el propi fill en custòdia, o poder-se o no poder-se casar, quan els ciutadans li han donat aquest poder és perquè apliqui les lleis d'una manera imparcial i independent. I ahir les conviccions ideològiques, religioses, etc. s'han de deixar com el barrer, s'han de deixar a l'entrada. En el cas que un jutge així no ho entengui, és que s'ha equivocat de professió. Doncs porta uns quants anys. Sí, porta uns quants anys. Malauradament, en aquest cas, ara, ja dic, jo, ara com ara, no coneixia cap mena de denúncia actual
respecte a aquest jutge, sinó aquestes dues darreres. Que la primera, a més, no es va dirigir al Consell del Poder Judicial, sinó al Tribunal Superior de Múrcia, que és la que l'ha enviat al Consell del Poder Judicial. I què passa amb la mare? Li dic perquè, clar, la sentència està feta. Aquesta sentència es pot recórrer, depèn del que acabi passant amb aquest jutge, és una sentència que serà més recurrible que no pas ara, quan encara falta tot aquest procés que vostè esmentava de defensa? Sempre es pot recórrer, i a més això és el que voldria incidir, que no ens oblidem que al darrere de totes aquestes coses, de la premsa, de les lleis, dels tecnicismes, n'hi ha persones, i n'hi ha persones que pateixen, perquè estem parlant de si és cert el que s'ha publicat a la premsa, i no tinc cap raó per pensar el contrari, d'una persona a la qual se li diu vostè ha de triar, que li ha dit el jutge, vostè ha de triar entre la seva parella i els seus fills. Això és inadmissible, perquè aquí estem parlant de nens que en el cas de que la seva mare mori, què passa? Queden desemparats, queda desemparat perquè no permet el jutge l'adopció, quan la llei la permet precisament, i l'admet d'una manera expressa. Llavors, no es pot jugar a la vida de les persones d'aquesta manera. De les altres qüestions judicials que ens ocupen aquests dies, n'hi ha una que també és notícia avui perquè ahir van declarar davant de l'Audiència Nacional el dibuixant i el guionista de la famosa portada del Jueves, d'aquesta portada amb els prínceps d'Astúries i fent sàtira sobre aquesta mesura del govern dels 2.500 euros per criatura. Senyor López Tena, la figura del segrest d'una revista, que aquests dies s'ha posat molt en qüestió i que els propis jutges de totes les associacions diverses s'han mostrat disposats a obrir un debat sobre si té sentit al segle XXI aquesta mesura, vostè què n'opina? Això ho hem de parlar d'una manera més ampla. És a dir, aquí el problema és que la legislació espanyola, concretament en el Codi Penal, s'hi mantenen tota una sèrie de figures, com ara aquestes, la de les injúries al rei i a la seva família, com ara les de causar el descrèdito de la família real, com ara escarni a la religió, tota una sèrie de figures que la seva aplicació va d'una manera directa en contra del dret a la llibertat d'expressió, que és el dret fonamental en una democràcia. És a dir, vostè nega la major, vostè ja nega aquesta figura de delicte, que és per la qual ha actuat. Sí, és que mantenir això solament es pot mantenir sobre la llei com s'ha fet durant tots aquests anys, que és no aplicant-ho. La pràctica, com hem vist, aquests casos no s'han produït. Ara bé, això està en la llei, el fiscal pot acusar i el jutge pot prendre aquesta mena de decisions. Aquí no estem parlant del mateix cas que abans. El que poso de manifest és que això, el que s'ha posat clarament, és que són unes mesures que no serveixen absolutament per res. Primer perquè això, com se solia dir, entra en el sueldo. És a dir, tot càrrec públic, tota autoritat pública ha d'estar sotmesa a una crítica, inclòs sarcasmes, inclòs desqualificacions, inclòs injúries. No cal més que entrar en internet, posi el nom de qualsevol dels que ara estan en un càrrec de responsabilitat, com ara el meu, i veurà ja tota una sèrie d'insults, acusacions, atacs, de vegades imputacions de delicte, tota una sèrie de... Alguns són bastant graciosos, en el meu cas, que em diuen pazguato, merluzo, coses d'aquesta mena. De vegades coses més dures, com ara a este yo acabaría con un amanecer, coses així. Llavors això entra en el sou. I, per altra banda, ja s'ha vist quin és el resultat. La major extensió, el major coneixement per part de tothom d'aquesta portada i el fet que no serveix absolutament per res. La llibertat d'expressió està per sobre de tot això i no es pot mantenir a l'hores d'ara aquesta mena de mesures. Segons vostè, s'ha coartat la llibertat d'expressió en aquest cas de manera clara? Estem parlant d'un cas molt greu, perquè és un segrest d'una publicació. Això implica el fet de la pèrdua econòmica que suposa. Pensem que estem parlant d'una revista setmanal, per tant, un 2% de la seva facturació anual, com a mínim, ha quedat perduda. Això pot produir, això sense haver estat ni jutjats, perquè no s'oblidem que és una mesura cautelar. Llavors, sense ser escoltats, sense ser jutjats i, per tant, sense dret a la defensa, es tanca la possibilitat que els ciutadans puguin accedir a un mitjà de comunicació amb tot el dany que això produeix a la pròpia publicació. Això, al segle XXI i en una democràcia homologable, la prova és que la premsa internacional d'això n'ha fet molta risa, perquè, és clar, no podem criticar quan Marroc tanca publicacions o empresona periodistes per criticar el rei i, en canvi, aquí fer el mateix quan estem parlant de l'hereu a la corona.